Estimats amics i amigues, amb la invitació que ens fa avui l'Església a l'alegria, estar contents, hi hem d'afegir la credibilitat dels fets, la credibilitat del testimoni. I és que en el tercer diumenge d'Advent sempre s'ha caracteritzat en la litúrgia cristiana com el diumenge que ens parla de l'alegria i ens convida a l'alegria. D'entrada, hi ha una invitació a viure contents, sempre contents, plens d'aquella alegria que ens inunda i ens fa feliços. El profeta Isaïes, que seguim cada setmana, contemplant de la natura plena de vida, ho descriu així, d'aquesta forma tan poètica. Que s'alegrin el desert i la terra eixuta, que l'estep exulti i floreixi, que s'ompli de flors primerenques, que boti i cridi de goig i d'alegria. Una alegria, certament, escoltant aquestes paraules, que és especial, una alegria que volem que duri. Una alegria que ens ve com un regal anticipat de Nadal i que té una raó profunda, i és que el Senyor és a prop. Tanmateix, l'experiència ens mostra que els camins que condueixen a la verdadera alegria no sempre són els que cercam, encara que estiguin carregats de bones intencions i intuïm fins i tot una via de felicitat. Per això percebem que hi ha una alegria momentània, una alegria passatgera, que té preu en els mercats del consum i de la diversió. Hi ha una alegria conquerida, la que corona un esforç i és donada com a premi. Hi ha una alegria cultivada que prové de l'interior d'un mateix, l'alegria que proporciona l'amistat, l'honradesa, la lleialtat, la humilitat, el servei als altres, l'admiració per la creació, per la vida, per la família, per la consecució d'un ideal noble i tantes altres experiències humanes i espirituals que són gratificants. Però, sobretot, existeix una alegria regalada, gratuïta, profunda, sincera, compassiva, oberta, contagiosa, solidària, compartida, una alegria inesgotable. I la seva font és secreta, és fruit de l'esperit, perquè prové de Déu. És l'alegria que proclama Maria, la mare de Jesús, la mare del Senyor, quan ella, en el cant del Magnificat, diu «El meu esperit celebra Déu que em salva». I després descriu el resultat, que és un canvi profundament personal i social. Avui, què veu Déu en nosaltres? Què veu en la nostra espera? Pot ser l'alegria condicionada quan veiem la dura realitat de les persones que pateixen el menyspreu i la marginació social, víctimes del maltracte de la gent i de gent molt propera a vegades, sotmeses a violència domèstica o exposades a qualsevol atropellament inhumà. Tanmateix, l'espera de Jesús és plena de contingut alliberador i és font d'alegria i esperança. Per això hem de ser conscients també que el dubte està a l'aguait quan ens trobam a mercè de tota mena d'ofertes que pronostiquen altres formes enganyoses de salvar-se. A Joan Baptista, el precursor de Jesús, que dubta, fins i tot dubta, si Jesús és el Messies, si ho és o no. I serà el mateix Jesús el que respondrà amb la credibilitat de l'evidència dels fets. I Jesús diu, quan se li demanen els deixebles de Joan si és ell o no és ell el Messies, els hi diu, anau a anunciar a Joan el que sentiu i veis. Què és que senten i veuen? I Jesús diu, els cecs hi veuen, els invàlids caminen, els leprosos queden purs, els sords hi senten, els morts ressusciten i els pobres reben l'anunci de la bona nova i feliç aquell que no quedarà decebut de mi. Què podem respondre en els que dubten o ens interpel·len sobre la credibilitat de la presència del Senyor o de l'existència mateixa de l'Església? Jo crec que hi ha una resposta humil, la resposta humil d'una realitat encara més humil i que mostra, anant al començament del que hem dit, l'alegria de l'Evangeli. Una alegria present en tanta gent bona. Famílies que s'estimen, pares que
que estimen entranyablement els seus fills i ho donen tot per ells. Fills agraïts que no permeten l'abandó dels seus pares i els cuiden amb afecte. Cristians entregats de manera silenciosa i anònima que ajuden i serveixen els més necessitats de tot i els serveixen en companyia, amb afecte, amb recursos elementals, sobretot elements de cultura i de fe. Persones que avantposen el bé de l'altre en el seu propi bé i ho deixen tot per dedicar-se de forma voluntària en el món de la malaltia, a mi la pastoral de la salut en tots els sentits, el món de la presó, de la marginació, de la migració. Aquests són els fets que avui han de demostrar realment en qui creiem. Una realitat ja de salvació. Prenguem nota de tot això per al nostre aprenentatge. El model definitiu sempre, el punt de referència sempre, serà Jesús. Per això va ser necessari, i ho segueix sent, preparar els pobles per la seva vinguda i els cors per la seva acollida. Així podem dir que serà Nadal.